I va néixer el seu fill primogènit. Ella el va faixar amb bolquers i el posà en una menjadora, perquè no havíem trobat cap lloc on hostallar-se. Al món occidental tots coneguem la influència del cristianisme. I si ens centrem en aquesta religió, podem reconèixer fàcilment els versicles als que fan referència. I si no els reconeixeu, perquè no soleu llegir la Bíblia tots els matins, sabreu que és tot allò del Nadal. A Microcosmos anem a fer un programa especial en relació al Nadal, com si fos un especial dels Simpsons. Bé, no exactament, però tot té la seva explicació. I ho descobrirem al programa d'avui. Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a un programa més de Microcosmos, eix espai per a la música dels nostres temps, a la UPV Ràdio, la 102.5 de la FM. Si esteu per València Capital, ens sintoniseu ahir al cotxe, a casa, on siga, no? Al carrer, al parc. I si ens escolteu a través de les nostres plataformes, doncs segur que ens esteu escoltant a Spotify, a iVoox, a YouTube. I ja no n'hi ha més, si algú està escoltant-nos per altra plataforma, que ens ho faci saber. I, per descomptat, a les nostres xarxes socials trobareu tota l'actualitat, a Facebook, a Instagram, a X, @microcosmos047. Pront estarem també... Estem en Mastodon. Estem en Mastodon, efectivament, per si algú té Mastodon, però pront estarem, probablement també estarem en Threads, no? Esta nova xarxa social que ha eixit de la factoria Zuckerberg. Bé, què tal, Álvaro, com estem? Molt bé, encantat, sempre un plaer estar així. Bé, avui no està Borja, ja està de vacances de Nadal, és normal. Els directors normalment s'agarren les vacances abans, ja sabeu que han de pensar molt i, per tant, també han de descansar molt. En fi, com sabeu, teniu tota l'actualitat també a la nostra pàgina web, microcosmos047.com, on teniu crítiques, ressenyes, actualitat, notícies, entrevistes, tenim de tot ahí, eh? En fi, hem iniciat el programa amb els versos que fan referència al passatge bíblic on es narra el naixement de Jesús. Correcte, i encara que no anem a fer un típic programa de Nadal, el nostre contingut sí que va tindre certa relació amb la temàtica. Realment, el podcast d'avui volem centrar-nos amb la música de Lo Magnum Mysterium, on trobem un text que guarda una relació directa amb l'escena de la natavitat. I aquest text ha estat present en la ment de molts compositors al llarg de la història, aportant una música diferenciada en cada cas. Lo Magnum Mysterium, que es tradueix com O Gran Misteri, no? Fent al·lusió a la sorpresa de l'event. I una de les primeres representacions la trobem al Liber Usualis, com un responsori de les matines de Nadal. El Liber Usualis, per als que no el conegueu, és el llibre on es recopilen els diferents cants representatius del cant gregorià, com un llibre de receptes, no? On s'indica què s'ha de cantar cada dia en els oficis religiosos, no? Depenent de l'estació de l'any. Escoltem eixe cant gregorià del O Magnum Mysterium. Ooh.
sempre és interessant rememorar els orígens i el cant gregorià resulta una època essencial per a comprendre l'evolució de la música vocal. I no sols això, aquest és l'inici d'un camí on molts compositors es sumaran a aquesta tendència d'escriure sobre aquest fet. Clar, i si pensem en O Magnum Mysterium, tots sabem quin és el més conegut, no? Jo diria el de Tomàs Lluís de Victòria. Uh-huh. És que aquesta peça potser siga un dels motets més representatius de l'autor. I no sols això, el motet resulta un exemple excel·lent de polifonia del segle XVI. Aquesta peça, Victòria mostra la seva habilitat contrapuntística, on a l'inici es presenten les seues veus de forma progressiva, i quan ja s'han presentat es complementen les unes a les altres. És cert, i no hi ha millor forma d'escoltar l'inici de la peça per poder comprovar-ho. Bé, Álvaro, què et sembla esta música? Un tractament de la veu genial, amb molt pocs recursos, que és capaç de generar una obra fantàstica. Victòria és un dels clàssics, però m'agradaria que començarem a parlar de la música del segle XX. Sí, sí, calma, Álvaro, que tot vindrà, tot vindrà. Però cal entendre molt bé les peces anteriors per desenvolupar els nous llenguatges, no? Al cap i a la fi. Clar, i per a parlar de la música coral del segle XX, anem a comptar amb l'ajuda d'un reputat director i compositor de cor de la nostra terra. Si sou seguidors fidels a Microcosmos, haureu vist que hem publicat recentment una entrevista amb Rafa Sánchez Monviedro, director de cors, compositor i catedràtic d'improvisació i acompanyament al Conservatori Superior de Música de València. Si no heu escoltat l'entrevista, vos recomano que després d'escoltar aquest podcast aneu a YouTube a veure-la. Vam aprofitar l'entrevista per preguntar-li sobre obres amb aquest contingut bíblic, no? Podríem dir. I la primera que ens va recomanar fou el famós O Magnum Mysterium de Francesc Poulenc, el compositor francès, no? Què sabem d'esta obra? Este O Magnum Mysterium és el primer dels quatre motets per al temps de Nadal, de Francesc Poulenc, uh-huh. escrits entre 1951 i 1952. La resta de motets que conformen aquesta col·lecció són el segon, Quem vidistes pastore dicite, el tercer, Videntes stellam, i el quart, Odie Christus natus est. Uh-huh. O sigui, són un conjunt de quatre motets, el Magnum Mysterium és el primer, no? Tots dedicats al Nadal. El que nosaltres estem tractant al programa és el primer, el que acabem de dir, el Magnum Mysterium. Però primer escoltarem abans l'últim dels quatre motets, l'Odi Christus Natus Est, que el seu significat és «Hui ha nascut Crist», Odi Christus Natus Est. És el text antifonal que precedeix el Magnificat en la missa d'abans de Nadal. Thank you.
Bé, este és Lodi Christus Natusest. Crist ha nascut avui. Com hem dit, es tracta d'una música sobre un text antifonal. Que, per cert, un text antifonal és aquell que es recita durant els oficis religiosos abans d'un salm o d'un himne. Este, en concret, és el que parla del naixement de Jesús. Per això és molt adient per al temps de Nadal. Però la música que buscàvem era el O Magnum Mysterium, que és el primer d'estos quatre motets nadalencs que escriu Poulenc entre el 1951 i el 52. Escoltem què ens conta el compositor i director Rafa Sánchez Monviedro al voltant d'este motet de Poulenc. La escritura de Poulenc es muy singular, es una escritura que revoluciona el mundo coral, digamos, en el siglo XX, justo a mitad del siglo XX. Es una escritura de la cual se puede aprender mucho y yo destacaría de esta partitura un inicio de las tres voces de alto, tenor y bajo muy enigmática, después un inicio de la melodía o el tema principal con las sopranos con pianísimo en un fa sostenido súper delicado, que es algo muy complejo de abordar técnicamente desde el punto de vista vocal, después una melodía súper delicada y súper frágil, y después destacaría también el final, que es como va creciendo por estratos y es muy emotivo, y creo que es una obra pues muy, muy representativa de la escritura de Poulenc. Sánchez Monviedro parla d'este llenguatge coral modern que tenia Poulenc, no? Albert? Clar, cal entendre que Poulenc naix al 1899 i mor el 1963. És a dir, viu de manera plena tota la primera meitat del segle XX. Un període on es produeixen canvis molt significatius en la manera d'entendre, escriure i interpretar la música. Podríem dir que els anys que viuen Poulenc i els seus coetanis conformen una de les etapes de major transformació a la història de la música. És per això que, com diu Sánchez Monviedro, la música de Poulenc incorpora noves harmonies i concepcions de la música. Escoltem ja el primer dels seus quatre motets per al temps de Nadal, a mi aquest inici tan enigmàtic que ha dit Rafa Sánchez Monviedro. Escoltem Lo Magnum Mysterium. Bé, absolutament fantàstic, no? Este motet de Poulenc. A on te'n transporta, tu, Álvaro? A mi a un joc idíl·lic, no? De sí. Molta calma. Uh-huh. I, no sé, sobretot en inici tan delicat. Sí, sí, sí. Genial. Que per abordar-ho des del punt de vista coral, sense dubte, és un repte, no? Per a qualsevol cor. Estem escoltant, no? De fons, i aquestes veus tan agudes que estan ahí. Clar, perquè una cosa és la senzillesa amb la que se presenta l'obra i l'altra la dificultat tècnica per a realitzar-ho. I això és una cosa que ocorre molt al llarg de la música, no? Que tu, com a espectador, estàs escoltant i dius quina cosa més senzilla, ja veus tu que és una cosa lenta, tranquil·la, però darrere hi ha moltíssima preparació, en este cas preparació vocal, però jo crec que també preparació psicològica, no? I emocional, o no sé si diria espiritual, per abordar una música d'aquestes característiques, no? No sé si al final és preparació psicològica, però el treball ha d'estar. Totalment. Bé, doncs passem de meitat del segle XX
a finals completament, no? Concretament, saltem a l'última dècada, el 1994. Mm-hmm. És l'any en què el compositor Morten Lauritsen estrena el seu O Magnum Mysterium. Sí, també seguim amb el mateix text, no? Seguim amb el Magnum Mysterium, en este cas de Lauritsen. Avui no canviem. Avui no canviem. Lauritsen, que va néixer el 1943 i que fa enguany 80 anys. És estatunidenc, però d'ascendència danesa. Uh-huh. Sens dubte, un dels compositors americans més rellevants de la música coral actual. Doncs, abans de que acabi l'any i que se'ns passe felicitar a Lauritsen per el seu 80 aniversari, escoltem el que ens explica Sánchez Monviedro d'esta meravellosa obra de Lauritsen. Su O Magnum Mysterium me parece que es su obra más emblemática. Es una obra de unos 6 minutos, 6 minutos y pico, en la cual cuida muchísimo las líneas, que es su rasgo principal, cuidar las líneas. Es un compositor que cuida muchísimo todas las voces y que es una obra que tiene unas frases bastante largas, con lo cual exige un fiato importante, y tiene un punto culminante cuando reexpone de nuevo, que es súper orquestal, porque divide las voces en un montón de registro y doblando muchos divisis. Entonces es una parte, digamos, muy impactante cuando se llega a ese reexposición, que es muy característico de esa partitura, y es una partitura pues maravillosa. Creo que es de lo mejor que se puede escuchar de finales del siglo XX. Una partitura amb un gran nombre de divisis per acabar l'obra. Aquest fet creu que... Tu creus, Álvaro, que pot dificultar la seva interpretació? És relativament més complicat, perquè necessites un cor amb més gent perquè sonen totes aixes veus amb seguretat. Clar, per a qui no ho sàpiga, els divisis són, considerem parts dins de les parts, no? És a dir, jo tinc la veu de les sopranos, correcte, la veu de les contralts, la veu dels tenors i la veu dels baixos. Però si estan en divisi, vol dir que dins de les sopranos n'hi ha sopranos 1 i sopranos 2, i fan com veus diferents. Una, no?, divisió de les veus. Efectivament, per tant, lògicament necessites més intèrprets, perquè dins de les sopranos n'hi ha que dividir a la secció en dos parts. Per que... I quantes més divisions, menys persones estan cantant aquestes veus. Clar, efectivament. Aixina és la cosa. Aleshores, els cantants han d'estar molt segurs del seu paper, ja que van a crear línies independents i és molt fàcil, molt, molt fàcil perdre la referència. Normalment, si realitzes aquesta peça a un concert, és perquè els cantants que ho interpreten tenen el suficient nivell per a desenvolupar-ho de la forma correcta. Bueno, sempre pots fer playback, no?, que és el que faríem tu i jo en un cor. Bueno, hauríem d'assajar, no. Sí, hauríem d'assajar. Però també... per a fer-ho bé, cal assetjar, efectivament. En qualsevol cas, és una obra que estic segur que els nostres oients disfrutaran. Bé, què te sembla la peça, Álvaro? També és... Fantàstica. És potent. Estem en un clima similar, no? Sí, sí, sí. Avui el programa és prou calmat. Sí, sí. Tot i que sí que bonic. Se nota un tractament diferent de les veus, no?, respecte a Poulenc, no?, les harmonies també, no?, a lo millor és un poc més obert. I si pas del temps també té com aquesta implicació, no?, harmònica. Quasi 50 anys. Quasi 50, 40, 40 anys de diferència, no? 40 anys de diferència entre Poulenc i este O Magnum Mysterium de Lauritsen. Per continuar en el programa anem a sumar a esta llista de O Magnum Mysteriums un compositor que ja ha aparegut a un podcast de Microcosmos, no? És fàcil que torni a aparèixer a un programa de cor, ja que és un dels compositors de música coral més programats en l'actualitat. Estem parlant d'Ola Heilo, un compositor procedent de Noruega, resident als Estats Units. Avui parlem d'ell amb motiu de la seva obra Serenity, una obra per a cor amb acompanyament de violí o cello. I entenc que també
És un magnum mysterium. Clar, el programa d'avui no canviem de música. Bueno, canviem de música, però no de lletra. Efectivament, la lletra sempre és la mateixa. Ara, com canvia, eh? Sí, el tractament de la veu és molt diferenciat al que realitza l'Horizon. Anem a escoltar per què. La principal diferència és la textura que utilitza Ola Halo, no? A l'inici, es presenta un fragment homofònic, on totes les veus canten una nota de la mateixa durada a altures diferents. Sí, és això que escoltem, no? Que sembla que vagin en bloc, veritat? Este fet facilita l'enteniment del text i centra l'escolta en l'harmonia. Més tard realitza un desenvolupament amb més divisi, no? Que són aquestes divisions de les veus. Una harmonia centrada amb una sonoritat molt cinematogràfica. És cert, i altre compositor que domina l'harmonia de forma esplèndida és el nostre entrevista d'avui. És que Rafa Sánchez Monviedro també té un O Magnum Mysterium. Ell mateixa ens ho explica. Bien, esta partitura fue un encargo del coro San Iago, después de que yo hubiera dejado unos años después el coro, porque celebraba su 35 aniversario. Entonces se encargaron unas cuantas partituras a varios compositores, entre ellos a mí. Entonces cogí ese texto, que como bien tenemos pues, las referencias de Tomás Luis de Victoria, de Poulenc, este de Lauritsen que he comentado antes también, y quise ponerle una música nueva. Entonces se me ocurrió, bebiendo un poco de lo antiguo, hacerlo todo sobre temas gregorianos, pero temas gregorianos propios, no está sacado de ningún... es todo música mía. Y entonces es una música pues, bastante compleja, porque tiene una armonía bastante complicada, y... todo, pues las flexiones, todos los dibujos de todas las voces tienen flexiones gregorianas. Y es una música pues, que, no, que tiene como bloques, no tiene compás, ¿vale? Entonces es una música compleja de dirigir y bastante compleja de cantar porque tiene unas armonías así bastante características. Entonces es una partitura cuyo lenguaje después no he seguido, pero que por entonces pues, me dio por escribirlo así. Y así es un poco la partitura. Doncs així explica ben clarament Rafa Sánchez Monviedro d'on partís la idea per compondre esta obra. Realment li deguem molt als events i aniversaris que celebren les agrupacions musicals, perquè de vegades encarreguen noves obres a propòsit de la celebració. I paguen, no? També paguen per aquest encàrrec, que de quan en quan també passa. No és habitual, però... Això és encara millor, eh? Això és encara millor, sí, la veritat és que sí. Però gràcies a aquest aniversari del cor Sant Iago, tenim este O Magnum Mysterium, de Rafa Sánchez Monviedro. Però abans d'escoltar un fragment, aclarim un terme que ha utilitzat el compositor en la seva explicació, i és el fiato, no? El propi Sánchez Monviedro ho explica. El fiato es la capacidad de aguantar frases largas, es decir, tener, digamos, una capacidad pulmonar como cantante para poder aguantar una frase durante largo tiempo. Molt bé, i amb esta explicació ens endinsem ja en l'O Magnum Mysterium de Rafa Sánchez Monviedro. Thank you.
Com el propi compositor ens ha explicat fa un moment, es tracta d'una obra de l'any 2003, on incorpora motius de cant gregorià originals del propi Sánchez Monviedro. Al cap i a la fi, és inevitable que a l'hora d'escriure música coral sacra, com és el cas d'un O Magnum Mysterium, t'inspires en altres textos, no? Sí, i de fet és una qüestió que el propi Monviedro explica a l'entrevista que li van fer a Microcosmos i que vos tornem a recomanar que visiteu a YouTube. És que per a ell els textos litúrgics desperten un significat especial d'alguna manera. El contingut paratextual de les lletres sacres contribueix a construir una idea de l'obra que ell vol escriure. També fa reflexionar al voltant de com els textos influeixen en la idea compositiva de l'autor i com eixa idea es veu reflectida a la música. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is... Potser és un bon moment per acomiadar l'any, no només desitjant un bon Nadal, sinó també un fi a la guerra, a les guerres que per desgràcia afecten a tantes persones en este any i que tants diners fan guanyar a uns quants a costa de la vida de molts. Des d'ací un xicotet crit d'esperança i de pau, no? Que al final és el que tots volem en aquestes dates i en totes les dates, no? Álvaro, gràcies per estar ací. Gràcies a tu. Un dia més, vos recordem que podeu escoltar-nos a les plataformes Spotify, iVoox, YouTube, radio.upv.es, a la 102.5 de la FM a la ciutat de València capital. I, com no, seguir-nos a microcosmos047.com, el nostre portal d'actualitat, notícies, ressenyes, entrevistes. També a totes les xarxes socials, a Instagram, a Twitter, a Facebook. Ens podeu seguir, microcosmos@microcosmos047. I, com sempre, agraïm a Sarizorio, que està en la producció, aguantant-nos diligentment cada programa, i a vosaltres per aguantar totes les tonteries que hem de dir en cada programa. Moltes gràcies, passeu bones festes, un bon any nou. Salut i bona música.